Els ajuntaments de Tortellà i Montagut i Oix s'han unit per mirar de resoldre un problema comú als pobles petits, no tenir secretari interventor propi. L'any passat van acordar convocar un concurs per una plaça compartida, però encara no l'han trobat perquè aquest va haver de declarar-se desert. Ens va anar molt bé que Montagut se vingués i Montagut amb nosaltres arriba a aquest acord. Vam convocar un concurs, però desgraciadament també va sortir desert, perquè l'única persona que va superar les proves al final va renunciar a la plaça. La Diputació de Girona i el Consell Comarcal de la Garrotxa van facilitar durant un temps l'assessorament d'un secretari als dos ajuntaments, que han trobat una solució provisional a l'espera de convocar un nou concurs a principis del 2021. Hem hagut d'habilitar un funcionari de l'Ajuntament de Montagut que, bueno, gràcies que s'hagi pogut accedir a assumir aquesta figura i aquesta responsabilitat, doncs puguem anar tramitant, però esclar, això ens comporta tant a Montagut com a nosaltres uns inconvenients importants. Reig creu que aquesta situació alenteix els tràmits i provoca inseguretat als responsables polítics. Tenim la tranquil·litat que nosaltres conscientment no fem res mal fet, però sempre et quedes amb aquell dubte de dir, bueno, ens sembla que ho estem fent bé, no? O estem fent les coses com hem de fer, però no tenim aquella figura que ens ho certifica, no?